nosaltres òbviament anem a votar a favor, però m'agradaria fer una xiva d'intervenció perquè jo crec que després de la lectura d'esta moció ha quedat més clar encara que la prostitució és una forma històrica i legitimada de violència contra les dones, els xiquets i les xiquetes indefensos, i des de l'Ajuntament de Massanassa el que podem fer al final, nosaltres sabem que el Servei de la Dona i sobretot la coordinadora de l'àrea de serveis socials estan molt conscienciades en el que hem de fer com a Ajuntament per erradicar aquesta lacra, i nosaltres pensem que això ha de ser un tema transversal, no pot quedar-se només al Departament de Serveis Socials, hem d'estar tots del costat d'elles, que són les impulsores, però hem de fer-ho entre tots. I creguem que seria genial que la policia local de Massanassa, a més de formada com està en aquest tipus de violències, en l'atenció a les dones en aquest tipus de violències, seria molt bo per al nostre municipi i per a les dones que estan exercint la prostitució i que es veuen atrapades en aquestes situacions, que puguin disposar de més temps, inclús d'un equip de dedicació exclusiva a aquest tipus de violències, perquè al final és una àrea que s'ha d'abordar amb una sensibilitat especial i no tot el món pot fer-ho. Sabem que els nostres policies tenen formació, alguns més que altres, o algunes més que altres també, perquè tenim dones en el cos de policia, i creguem que seria ideal poder crear en algun moment una brigada policial que se dediqui exclusivament a la violència contra les dones. Jo entenc que això serà una cosa a futur, però és una proposta que ja deixa damunt de la taula perquè m'agradaria que en algun moment l'abordàrem. Simplement votarem a favor.